7 estratègies senzilles per incrementar l'activitat diària. Caminar pot reduir el risc de mortalitat en un 60%, segons les conclusions d'un estudi publicat a la revista The Lancet a l'any 2022. L'estudi diu que aquesta relació entre caminar i la reducció del risc de mortalitat es produeix quan les persones caminen entre 6.000 i 8.000 passes diàries, en el cas dels majors de 60 anys, i entre 8.000 i 10.000 passes en els menys de 60. Els autors destaquen que la velocitat de la caminada no sembla influir en aquests beneficis, ja que caminar més ràpidament no redueix més aquest risc. Com podem fer-ho per incorporar més passes a la rutina diària i millorar la salut en general? Us proposem 7 estratègies senzilles per incorporar a les rutines diàries i millorar la salut en general. Establir metes realistes. Definir un objectiu de passes diàries que sigui realista i assequible. S'ha de començar amb una xifra moderada i anar-la incrementant gradualment a mesura que passa el temps. Això contribueix a mantenir la motivació i evitar la sensació de sobrecàrrega. Utilitzar la tecnologia. Fer servir un podòmetre o una aplicació de seguiment d'activitat física per monitorar les passes diàries. Aquestes eines poden proporcionar una visió clara del progrés i servir com a motivació addicional. Caminar a intervals. És important trobar moments durant el dia per realitzar breus caminades. Això pot ser tan senzill com fer una volta al voltant del bloc o pujar escales en lloc d'agafar l'ascensor. Integrar caminades a la rutina diària. Podem aprofitar per caminar durant les tasques quotidianes, com fer trucades telefòniques, fer compres o passejar la mascota. Organitzar les caminades amb amics o família. Les caminades es poden servir per fomentar la socialització. Es poden organitzar sortides a peu amb amics o família, ja sigui al parc o simplement pel barri. Això no només incrementa l'activitat física, sinó que també millorarà la vida social. Explorar la natura. Si és possible, cal aprofitar l'oportunitat de fer caminades a la natura. Les caminades pel bosc, parcs naturals o zones verdes poden ser estimulants i alleujadores de l'estrès. Configurar alertes recordatòries. Una bona manera de mantenir aquest hàbit és establir recordatoris periòdics al llarg del dia per recordar-se de moure's i dedicar un parell de minuts a caminar. Això és especialment útil per a persones que passen moltes hores assegudes davant de l'ordinador, per exemple, en una oficina o al sofà davant de la televisió. Amb aquestes estratègies es pot augmentar la quantitat de passes que es realitzen diàriament sense necessitat d'introduir canvis importants en la vida quotidiana.